Quan no els mullis? Què? Quan els de més no els mullis. I l'Anna? Tampoc, l'Anna també és de més. No, és de... Bueno... Mira. No van cap a baix. Llet. Però primer no t'ha agafat una, perquè així, si després te la més et agafen, però sí. Fins que bon pare. Bueno, sí, no m'he vist que està, però avui ja està a tope. Ara! Està a gas. El sí, el sí, el pare. Diez! Hola? Hola? Per què?